Auca de Carme Miquel i Diego, director d'Auques per a l'Escola Francesc Gisbert, assessorament Vicent Romans i Carme Agulló, il·lustracions Lola Llopis, veu de la mestra Mariló Blasco. Carme Miquel i Diego va néixer a la Nucia, la Marina Baixa, entre Benidorm, Polop, l'Alfàs del Pi i Callosa d'en Sarrià. Eren temps durs, de fam i llarga dictadura. Es va educar en una escola grisa i sense llibertat. Ella en somiava una altra, més nostra, més alegre. Decidí canviar aquell món. A magisteri, en temps de dictadura, no res li van ensenyar. Aprèn llegint Joan Fuster, Sanchis Guarner, Freinet, Ferrer i Guàrdia, entre companys, converses i amistats. Cofundadora de la secció de pedagogia de lo Ratpenat, amb el mestratge d'Enric Valor i Carles Salvador, ensenya en cursos de didàctica. En 1969, amb altres mestres valencianistes, organitza la Festa de la Primavera, una trobada de docents, famílies, infants, gent que el món vol canviar, educativa i festiva. Conscient del que junts docents i alumnes poden fer, als anys 70 forma altres mestres que volen aprendre als cursos de didàctica del professor Sanchis Guarner. Entre tots i totes fem pinya. Organitza les escoles d'estiu del País Valencià, compartir experiències, formar-se entre mestres, en unió. De mestra, el seu somni fa realitat, una escola viva, arrelada, moderna, per a millors persones formar. Un estiu a la Marina Alta va estrenar la literatura juvenil en valencià. Aquell primer conte de narradora augura un gran futur. Defensora de l'ensenyament en valencià durant la transició, participa al llibre Escola i llengua al País Valencià. El compromís amb el poble i la gent serà la seva passió. Comença la democràcia, la dictadura acabada. Una altra escola és possible, innovadora, en valencià. L'hem de fer entre tots i totes. Ella hi està il·lusionada. El 1985 crea la Coordinadora per l'Ensenyament en Valencià. Com a mare i mestra, lluita per transformar l'escola. Com a escriptora, escriu contes dedicats a les filles. Treballa a conselleria i participa en els primers llibres de text. Milers de xiquets aprendran a llegir, escriure i parlar valencià gràcies a les aventures de Topi, Milotxa, Sucret i Parotet. El seu lema a l'escola, fent pinya, serà mestra innovadora, treballa a València i Torrent, directora de l'Escola d'Alcàsser durant molts anys. Als 90 és presidenta d'Escola Valenciana i encara té temps d'escriure uns papers en una capsa. Un gran èxit i un fum de contes per als lectors més jovenets. Amb els seus articles vol parlar i fer reflexionar. Escriu assaigs per a joves, a cau d'orella, cartes a Roser, murmuris i crits, cartes a Mireia, llibres per animar a pensar. Escriu novel·les d'adults. La primera, Aigua en cistella, obra molt venuda, sobre una dona lluitadora. O Benilluna, sobre una altra dona valenta, la darrera. Nous contes per a infants continua escrivint, ara dedicats al seu net Marc. Ell mira sa iaia amb un somriure, quan a poc els va llegint. Activista social i ecologista, la novel·la Matar en el verd defensa el paratge de la Punta de l'Horta de València, un món que, gràcies a persones com Carme, no es perd. Va ser membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, reconeixement a una vida dedicada a l'educació i la cultura. Mestres, famílies i alumnes, el recordarem sempre.